braço perdut cap a l'alien a un espai misteriós i té a tot el món assentit perquè novament contar històries terribles de corsaris i naufragis. Però ha fet amistat amb Guim, xiquet que ajuda sa mare a portar la posada. Vinga, no te'n mouràs jo. Àlex, Clara, atragüeu-nos. Joan, són de mentiones. Però... ¿Es pot saber on està Carlos? Soy yo. Pero no.